Una mica d'aquí. A veure... Sí, una mica d'allà. Un polsim de rebussats de cucs de seda. Ah, i una fulla de rúcula. Ui! Què diu aquí aquest llibre? Diu que l'imperi romà, el tal Nerón, abans d'incendiar Roma, tenia dos consellers. I un es deia Sèneca. Escolta, això no fa tanta gràcia, eh? I Jordi, el Frank té raó. Jo tampoc li veig la gràcia. És que el més bo de tot és el nom de l'altre conseller. O sigui, l'altre... Es veu que no era tan intel·ligent com el Sèneca. Ui! Però em vols dir com es deia d'una vegada? Que així riurem tots? Burro! I es pot saber què t'he fet ara? Per què m'insultes, eh? El Frank té raó. Què t'ha fet ara perquè l'insultis? Però si no l'insultava ara! Ja està bé. Burro! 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 És el nom de l'altre conseller, home! Sí, home. Mare de Déu, i per això tant de drama i tant de riure? Home, una mica sí, no? Doncs jo no li veig la gràcia. A més, no cal estudiar sobre l'imperi romà. Què vols dir? Bé, que potser no hi ha cap conseller que avui en dia es digui així de nom, però... Però què? Sigues més diplomàtic, eh? A veure si no ens donaran la subvenció. Bueno, deixem-ho, deixem-ho. Només volia dir que bona part dels consellers d'avui en dia no són pas més intel·ligents que el tal Sèneca. Ho veus? Ho veus? Com la història és divertida, eh? La història? Quina història? De l'emperador romà que tenia un conseller anomenat Burro? No, em referia a la història amb mayúscules. La història en majúscules, la història en majúscules. Imagineu-vos per un moment que arribo a ser l'emperador d'aquestes golfes. Què dic d'aquestes golfes? De tot el país sencer. Emperador, tu? No li veig la gràcia. No, ni jo tampoc, eh? Doncs jo sí. Mira, tu, Xavi, anomenaria dos consellers. I tu, Xavi, com que sempre estàs llegint, series el Sèneca. I tu, Frank, series... Sí, el Burro, oi? Doncs saps que et dic que no arribaràs a ser emperador cap lloc, tu. Era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Es trobaven a la platja, tot jugant de sol a sol. Tots van preparar un viatge molt llarg. Volien anar
veure el món travessant el mar. Paf era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Quan hi havia tempesta s'ho arreglaven molt bé, enfilant-se a la cua d'en Paf, vigilant el vent. Nobles, reis i prínceps s'inclinaven al seu pas, i quan en Paf els va fer un crit, els pirates varen callar. Paf era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Els dracs viuen per sempre, però els nens es fan grans. Va conèixer altres jocs pel món que li van agradar tant. Una nit molt trista i grisa el nen el va deixar, i els brams de joia d'aquell drac es varen acabar. Paf era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Doblegant el seu llarg coll, el drac es va allunyar. Semblava que estava plovent quan es va posar a plorar. Tot sol, molt trist i moix, el drac es va allunyar, i a poc, molt lentament, se'n van tornar al fons del mar. Paf era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Paf era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Paf era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar.